Cal escoltar el cant retingut d'un avet en la pedra, el filó que es queixa, per entendre que la infinitud, el vast etern que ens envolta, habita en la incessant i perpètua melodia de l'origen. La consistència d'una pedra no es formula en la granítica textura de la seva pell. Es revela en l'ànima que, amb molta atenció, gelosament amaga. Cal perforar amb cura per desprendre's de la qualitat sobrera, per llevar l'escorça. Cal exhumar la pètria talla i cisellar amb destresa per descobrir la covejada saba, el lapidari crit silenciat que, des de temps avials, resta encastat en un immaculat ventre.